Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha coses que s'acaben o es trenquen i no duren per sempre, però la vivència i el record del que hem fet amb elles mai s'oblida. Això és La Lluna Verda. Comencem! El llapis màgic. La Laia era una nena amb molta imaginació. Mirés on mirés, estès on estès, ella sempre creava històries, imaginava personatges o inventava noves utilitats a les coses. Quan més gaudia era quan anava d'excursió al bosc. No parava quieta i es quedava encantada observant un cau, una petjada o una fulla en forma curiosa. «Mira aquest forat que té l'arbre! Segur que és on viuen els follets del bosc!» «Ostres, una petjada de dinosaure!» li va dir a la seva amiga Berta quan va veure una petjada de forma estranya en el fang. «Aquesta fulla té forma de punta de llança. Segur que una fada l'ha transformat en fulla perquè ningú es fes mal. I aquesta roca que sembla tan dura, segur que és tova com una esponja». La seva amiga Berta ja hi estava acostumada a escoltar les seves fantasies i quedava fascinada de l'originalitat de les seves històries. La mestra, que havia sentit això de la casa dels follets, la petjada de dinosaure, la fulla en forma de punta de llança i la roca tova com una esponja, li va dir: «Laia, tens molta imaginació». «Què és la imaginació?» «Doncs la imaginació és la capacitat que tenim les persones de crear noves realitats o inventar noves solucions a les coses». «Sí, no sé què em passa, però el meu cap no deixa de pensar en mons imaginaris. El problema és que sempre em quedo embadalida i després no me'n recordo. Les coses se m'obliden de seguida. Això de la imaginació no serveix per res». La mestra va obrir la seva motxilla i va treure un petit objecte allargat. «Laia, això t'ajudarà a donar-li sentit a tota aquesta imaginació que tens. És un llapis màgic». «Però com ho faré?» «Doncs això ho hauràs de descobrir tu mateixa». La Laia va agafar aquell llapis amb les seves mans i se'l va mirar per tots els costats. «Un llapis màgic? I jo diria que és un llapis ben normal». L'endemà era dissabte i com cada dissabte al matí, la Laia va anar al mercat amb els seus pares a fer la compra setmanal. La botiga que més li agradava del mercat era la peixateria. Li encantava veure la varietat de peixos ben posats a sobre del gel, la brillantor de les escates i aquella olor a mar. La senyora Carme era la peixatera de tota la vida i sempre li regalava un caramel. També li explicava receptes al pare de com cuinar el llenguado, el mero o el rap. Unes receptes boníssimes que s'inventava ella mateixa i que compartia amb els seus clients. Mentre esperaven el torn i preparaven la comanda, la Laia sempre es quedava observant els peixos i s'imaginava converses entre ells allà estirats a sobre del gel. «Bon dia, senyores sardines. Com es troben aquest matí?» «Bon dia, senyor Rap. Home, aquí totes amuntegades estem molt incòmodes. No entenc per què sempre ens posen així. En canvi, vostè deu estar ben còmode aquí escarxofat a sobre el gel». «No em puc queixar. Tot i que avui el gel està més fred que altres dies. Quan va arribar a casa, la Laia de seguida es va posar a escriure amb el llapis màgic un conte sobre la senyora Sardina i el senyor Rap. Quan va acabar, li va fer apuntar el llapis per deixar-lo preparat per l'endemà. Diumenge al matí, els pares sempre llegien el diari i a la Laia li encantava fer els passatemps que hi havia al final. Els 8 errors i la sopa de lletres eren els que ja podia fer ella sola.
De nou, va fer servir el llapis màgic que li havia regalat la mestra. Aquell diumenge, després d'esmorzar, la Laia va anar al zoo amb la seva família. Li encantava observar els animals, veure el que menjaven o els sorolls que feien. S'imaginava converses entre els elefants i els micos o entre els dofins i els cocodrils. La Laia va quedar meravellada d'un paó reial que caminava majestuosament amb el seu plomatge obert. Semblava el rei del zoo passejant-se d'aquella manera. La Laia va agafar el llapis màgic i va començar a dibuixar-lo. Fins i tot li va posar una corona al cap. Quan va acabar, li va fer punta el llapis per deixar-lo preparat per l'endemà. Van passar els dies i la Laia anava dibuixant o escrivint tot allò que veia o imaginava. El llapis sempre anava amb ella a tot arreu. Van arribar les vacances d'estiu i la Laia sempre marxava una setmana de colònies. Aquell any va ser capaç de fer-se la motxilla tota sola. Amb el llapis màgic va fer una llista de la roba i els estris personals que s'havia d'endur i conforme els anava ficant a la motxilla, feia una creu al costat de cada paraula. D'aquesta manera, no es va deixar res del que s'havia d'endur. Realment, aquell llapis s'estava convertint en el seu millor amic. Era tan còmode escriure amb ell. No va dubtar en ficar-lo també dins la motxilla, però abans li va fer punta per deixar-lo preparat per l'endemà. A les colònies, la Laia s'ho va passar molt bé. El campament estava muntat en una vall situada al peu d'una muntanya molt alta. Des d'allà feien excursions al fons de la vall, al riu, al bosc i també van atrevir-se a pujar un bon tram d'aquella muntanya. El contacte amb la natura era inspirador per a la Laia. Al matí es despertava amb el cant dels ocells i a la nit, fent bivac, es dormia contemplant els estels. Tot plegat, un munt d'experiències i vivències que la Laia anava escrivint en un diari personal amb el seu llapis màgic. També va aprendre a reconèixer moltes herbes aromàtiques i a identificar els arbres per la forma de les seves fulles. Ho dibuixava tot amb el llapis en un quadern de natura i escrivia el nom de cada planta al costat. Cada nit li feia punta el llapis per deixar-lo preparat per l'endemà. Va passar l'estiu. Es van acabar les vacances i va tocar tornar a l'escola. A la Laia li encantava preparar-se els llibres i la motxilla per al nou curs. Folrava els llibres amb molta cura, els hi posava el nom i es preparava l'estoig amb tot el necessari. Quan va omplir l'estoig amb els colors, la goma i el regle, es va adonar que, de tant fer-lo servir, el llapis màgic s'havia quedat molt petit. És tan petit que ni tan sols puc aguantar-lo entre els dits. Què faré ara? No et preocupis, Laia, en comprarem un de nou. No, mare, jo vull aquest. Laia, les coses no duren per sempre. Arriba un moment que s'acaben, com aquest llapis. Però aquest llapis és especial. És màgic. Màgic? El llapis no és màgic. Tu ets la que has fet la màgia. Amb aquest llapis has començat a escriure tot el que t'ha passat, has vist, has après i has imaginat. Amb ell has descobert una cosa molt important i és a guardar tots els teus pensaments i tota la teva imaginació en forma de paraules, dibuixos o contes. I aquesta és la màgia. Però jo no vull que s'acabi. I això no s'acabarà mai. Tot just comença ara. Però haurà de continuar amb un altre llapis. Laia, a la vida tindràs molts llapis, però aquest sempre serà el primer. Serà el que t'ha ajudat a descobrir per a què serveix la imaginació i el que ets capaç de fer tota sola. Sempre et quedarà el més important i és tot el que has fet amb ell.
el conte de la senyora Sardina i el senyor Rap, el dibuix del Pau Reial, aprendre a fer-te la motxilla, el diari de les colònies, els dibuixos del quadern de natura i moltes altres coses. La Laia es sentia molt trista, però sabia que la mare tenia raó. Les coses es poden acabar o trencar, però la vivència i el record del que hem fet amb elles és el més important i el que perdura per sempre. I, conte contat, ja s'ha acabat, i el llibre de contes, tancat i endreçat.